Bé, bon dia. Anem a fer un dels primers actes de la festa de Ratafia d'enguany. Malauradament no podem parlar de circumstàncies normals. El govern de la Generalitat ha decretat un dol de 3 dies degut als greus incidents per culpa de les pluges. Des de la confraria de la Ratafia, evidentment, no podem fer una altra cosa que expressar el nostre condol a totes les famílies i amics de totes les nombroses víctimes que hi ha hagut. També l'Ajuntament ha hagut de declinar la seva participació en aquesta presentació. De totes maneres, des de la confraria agrair per l'escrit que ja ens havien passat, un escrit on, evidentment, es lloava la festa, s'exaltava i s'agraïa la feina feta i es feia evident que continuem essent la capital de la Ratafia. Jo tampoc voldria extendre'm gaire, a més amenaça pluja, per tant haurem d'anar per feina. Venim enguany a presentar-vos la 43a edició de la Festa de la Ratafia, una festa que, com cada any, ve carregada d'activitats, ve carregada de tallers, ve carregada de música, ve carregada de propostes perquè tothom en pugui gaudir, tant els grans com els petits, com aquells que els entusiasmen els temes més tècnics. Per tant, enguany podem dir que el format de la festa no ha variat excessivament respecte a l'any passat, però sí que introduïm algunes novetats. Sense anar més lluny, tindrem presentacions de llibres. M'agradaria destacar-ne la presentació dissabte vinent del llibre Cremo de la Maria Nicolau. Com no, també col·laboradors habituals de la Festa de la Ratafia com la gent del celler de Can Roca, als quals des d'aquí agrair-los i que un any més ens facin costat. L'equip de l'Esprit Roca Destil·leria vindrà i ens farà un tast guiat dels licors de la seva proposta gastronòmica. La setmana vinent inaugurarem una exposició, l'exposició d'en Lluís Vallès, un personatge rara avis d'aquesta ciutat, que és ànima també de la festa, junt amb els primers precursors. Tindrem una xerrada del confrare d'honor Xavier García Arbós sobre Ratafia i ciència, ciència i Ratafia és realment el títol. La plaça del Firal, com un any més, esdevindrà, junt amb el Ratafiàrium, el centre neuràlgic de moltes actuacions musicals com el grup Folk. Tindrem els tradicionals combos, novament, i espectacles per als petits amb el meu amic Brutus. I aquest any no podem oblidar-nos que si la festa no para de fer un any rere l'altre, com més anys fem, més efemèrides celebrem. Enguany, precisament, celebrem el desè aniversari del rellançament, des del 1842, de la Ratafia 8 porrons. És precisament una de les novetats que des de la confraria us proposem. Una ratafia especial, caracteritzada perquè porta més nou verda, perquè porta uns mesos de repòs en bota de roure. Per tant, creiem que és un encert poder presentar aquest nou licor basat, evidentment, en la recepta tradicional de la 8 porrons, però que segur que us agradarà. Aprofiteu-la perquè n'hi ha 900 ampolles que s'acabaran ben ràpid. També, com no, celebrarem els 10 anys de la Petita Confraria, una proposta que va néixer com una solució per nosaltres confrares poder distreure els nostres fills quan eren petits i que enguany també compleix 10 anys com una proposta perquè la canalla aprenguin de les herbes, perquè s'integrin a la festa i perquè, evidentment, puguem garantir una continuïtat, un relleu generacional a aquesta proposta dintre de Santa Coloma. Avui, a la tarda, ja els petits confrares fan la seva primera
el seu primer acte. De fet, que porten tot el dematí fent fanalets per poder fer la desfilada preceptiva de les litúrgies, però aquesta tarda ja tenim els nous petits confrares que faran les proves per poder-se incorporar a la petita confraria. Petita confraria que ja suma més de 100 petits confrares, per tant, és una proposta que no para de créixer i que ens enorgulleix molt. Jo m'agradaria acabar aquesta petita presentació amb una menció especial per al memorama de les herbes de la ratafia. Bàsicament és un memory creat per Sara Torres, perquè també els petits confrares puguin aprendre jugant, i és una proposta lúdica que trobareu a la parada de la confraria per poder regalar a fills, fillols o amiguets. Jo m'agradaria convidar a la Sara que pugi aquí dalt, que ens expliqui com va sortir la proposta i com l'hem tirat endavant. Sara, tot teu. Gràcies. Gràcies. Hola a tothom i benvinguts a la 43a edició de la Festa de la Ratafia. Aquest any he tingut l'honor de crear el cartell d'aquest esdeveniment tan important pel nostre poble. Per crear-lo he utilitzat la tècnica de la cianotípia. Ara hem fet un petit taller, veureu que hi ha algunes mostres en allà penjades assecant-se. La cianotípia és una antiga tècnica de fotografia del segle XIX que la va descobrir John Herschel i la va popularitzar Anna Atkins. Va ser una de les primeres persones, una de les primeres fotògrafes i una de les primeres persones en aplicar-ho en plantes, en aquest cas ella era botànica. I aquesta tècnica consisteix en impregnar un suport amb una emulsió fotosensible, en aquest cas us ensenyo el cartell original. Aquesta emulsió reacciona si s'exposa a la llum ultraviolada i al cim s'hi poden col·locar objectes. En aquest cas he utilitzat plantes que s'utilitzen per fer la ratafia. I com a resultat tenim aquesta composició d'un blau intens, és un blau Prússia, que s'anomena. I bé, us parlaré una mica de la composició d'aquest cartell. La composició d'aquest cartell és un homenatge a un dels ingredients principals de la ratafia. En aquest cas és la nau verda, veureu que la nau verda està situada en el centre del cartell. Al centre del cartell trobem aquesta imatge de la nau verda, que no només simbolitza l'essència de la ratafia, sinó també el seu origen i el seu caràcter únic. La nau verda és l'ingredient clau de la ratafia i per això ocupa el lloc central d'aquesta composició. Al voltant de la nou veieu que he disposat plantes, en aquest cas herbes i espècies, en aquest cas van ser fresques, que s'utilitzen per l'elaboració de fer ratafia, formant una mena de cercle. Aquest cercle suggereix moviment, la fusió dels ingredients i una mica l'essència de xinxollar la ratafia. Bé, simplement aquesta és la meva composició, la meva proposta per aquest any. Espero que us hagi agradat. Us vull aprofitar, ja que estic parlant, per fer un agraïment a les meves companyes, l'Anna Selga, la veig allà baix, l'Anna Selga, la Dolo, i que elles me van ajudar a recol·lectar el que serien les herbes per fer aquest cartell, i també donar les gràcies a tothom qui m'ha ajudat amb tot el procés. I bé, espero que aquest cartell hagi quedat plasmat la meva manera de veure l'esperit de la festa i la passió per la ratafia. Moltes gràcies i que gaudiu d'aquesta festa tan especial. Sara, no marxis encara. Jo volia fer-te entrega en nom de la confraria d'un pack de ratafies 1842 com a mostra d'agraïment per la feina feta. Impressionant realment. Per tant, gaudeixo-ho. Gràcies. I a tots vosaltres, animar-vos a que feu una ullada ben profunda en el llibret del programa. Segur que trobareu un grapat d'actes que us faran gaudir. I res més, disfrutar un nou any de la Festa de la Ratafia, que de ben segur serà més i millor respecte dels altres anys. Disfruteu-la molt bé, que ens espera un cap de setmana, sobretot el vinent, de molta gresca i xerinola. Gràcies i fins la setmana vinent.